Sí, jo crec que bueno, és important intentar mantenir aquesta solidesa a casa que estem tinguent. És una victòria molt important per nosaltres, per ells també. Som dos equips que ara mateix estem lluitant per mantenir-nos a play-offs. Bueno, ells no hi són, però crec que és el seu objectiu. I res, serà un partit difícil. És un equip treballat, un equip que ha tingut baixes, però les han sabut reconstruir molt ràpid i bé. Un equip que tenen molt bons tiradors, amb un joc interior molt atlètic i res, que serà un partit divertit. Sí, jo crec que bueno, juguen molt pels exteriors, tenen, com he dit abans, una línia exterior molt anotadora, molt ofensiva, i bueno, serà un dels punts vitals per treure aquesta victòria, segur. Sí. Bueno, jo crec que el nostre objectiu és una miqueta més a dalt que lluitar per la vuitena plaça, que igualment sempre està bé que sigui així, però jo crec que nosaltres estem intentant lluitar per estar més a dalt. Bueno, jo crec que aquí estem fent les coses molt bé a casa, jo crec que l'afició ens recolza molt i això ens ajuda moltíssim, i com més som, més fàcil és treure les victòries. Llavors, animo tothom a que vingui. Sí, jo crec que Saragossa, en aquestes últimes jornades de Lliga CB, està mostrant el seu potencial, amb una línia exterior amb experiència i amb molts punts, i amb homes molt grans, no? I a més, bueno, tenen un entrenador que té molta experiència a la Lliga, i segur que, com tots els partits de Lliga, haurem de fer molt bé les coses perquè, si no, tindrem dificultats. Bueno, sobretot perquè tenen jugadors exteriors que són una mica diferents dels nostres, no? Tenen jugadors alers grans, alers que tiren molt bé de línia de 3, Matt Mobley, que és un jugador amb molts recursos tirant la pilota al terra. Haurem de fer un bon treball com a equip, i crec que en general estem defensant prou bé, però bueno, a veure si som capaços també de fer un molt bon treball un altre cop defensivament i aprofitar-ho i fer més punts en els primers segons. Bueno, lògicament defensivament ara mateix estem contents, però volem més, encara podem fer millor les coses, però com he dit abans, crec que aquest bon treball defensiu l'hem d'aprofitar per millorar la nostra part ofensiva, no? I sobretot els primers segons. Cada partit és diferent, però bueno, és un dels reptes que ens marquem davant d'un equip que ens posarà moltes dificultats, sobretot perquè té gent molt gran i pot anar bé el rebot d'atac. Sí, a casa ens estem còmodes, i quan parlo de comoditat vol dir que ens agrada jugar a casa, ens agrada jugar amb la nostra gent i ens sentim reforçats, no? És veritat, a més, que quan hem tingut problemes la gent que ha vingut sempre ens ha recolzat molt positivament, i aquest és el repte que hem de seguir, no? Sobretot en aquesta primera volta tenim més partits a casa que a fora i ho tenim que aprofitar, perquè fora de casa està costant molt a tothom guanyar i per tant hem d'intentar fer encara més invencible l'Olímpic, no? Per això nosaltres hem de fer bé, per això ha de venir més gent i espero que el dissabte es pugui veure aquest nou resultat. Bueno, jo crec que és una bona notícia que la ciutat on anem a jugar la Copa del Rei sigui una ciutat neutra, això dona possibilitats a tots. També crec que en queden moltes jornades encara i nosaltres hem d'estar centrats en l'únic partit que tenim, que és Saragossa, però bueno, crec que egoístament per molts equips que no hi hagi un anfitrió, doncs és una cosa positiva, i bueno, espero que en un futur curt doncs puguem estar contents i positius de que la Copa es faci a Granada per nosaltres.